Hola, hasta enero estoy en la exposición ¿Cuál es nuestro hogar? En el IBAM contando un cuento. Además de contar el cuento, lo he escrito. Y tengo la suerte de que Aitana Carrasco nos ha preparado una actividad para ilustrarlo. Jo sóc l'encarregada de dissenyar i il·lustrar el llibre i he pensat que què millor que fer una activitat en família per tal de posar-li dibuixos al conte d'Elisa. Si aneu al web de l'IBAM, a la secció Educació, allí teniu un vídeo explicatiu i unes instruccions per escrit on us plantejarem una sèrie de preguntes perquè feu una sèrie de dibuixos, tants com vulgueu. Us puc adelantar que això va de dibuixar i que les preguntes són entorn a la casa, què hi ha dins de casa, què hi ha fora, qui viu a casa, sobre els animals, on viuen els animals, qui viu sota terra, qui viu en el cel, sobre la por, a què tenim por els humans i a què tenen por els animals i com fem per parar de tindre por, i sobre el desig, què és el que volem per a dins de casa i per a fora. Com vos he dit, al web de l'IBAM teniu les instruccions. Només heu de seguir-les i penjar amb un hashtag IBAM a casa les il·lustracions a les xarxes. Ens veiem allà!